Benvinguts a la pàgina web www.futbolbaresafort.com. Imatges del camp del Berreguard, on es disputava este encontre de categoria Benjamí entre l'equip local i el Cullera. El Berreguard amb la vestimenta habitual, és a dir, negre i roig, i el Cullera de blau, la categoria Benjamí mixta. I està la treta de córner, a punt d'aconseguir el gol l'equip del Cullera, gol olímpic, però que finalment desbarata el porter del Berreguard, Ausiàs. I aprofitem per a repassar alineacions. Ausiàs, com hem dit, és el porter, ahí el veuen, del Berreguard. Joan Benito amb el 2, Asier amb el 4, amb el 7 David, amb el 8 Cristian, Marcos amb el 9, dorsal número 10 per a Mati, l'11 per Alberto, quan vam aquesta oportunitat ahir de Lucas, el jugador del Cullera. Com diem, amb el 10 Mati, amb l'11 Alberto, dorsal número 12 per a Ferran, i amb el 15 Joan i Pau. En dos números 15 en el Berreguard. Per part de l'equip del Cullera tenim a Tomàs en porteria, Adrián amb el 5, amb el 6 Sergio, Izan amb el 7, el 9 per a Cristian i també per a Lucas, qui està ara en imatges conduint la pilota, altra vegada portant el perill a la porteria contrària, amb el 10 Héctor, el llançament, i ahir arribava el primer gol del Cullera. La veritat que s'havia acostat en perill ja en estos primers minuts en dos o tres ocasions, i en esta jugada està la passada del capità cap a Lucas. El retall, la passada cap al seu company Sergio, que de primeres xutava i marcava. Estaven repassant les alineacions, com diem, amb el 10 Héctor, amb el 15 Miquel, el 16 Karim i Borja amb el 22. El Cullera, que havia marcat i de moment era qui dominava el joc, jugava més en camp de l'equip del Berreguard. La treta de falta, el baló per a Joan Benito, que aprofita perfectament el rebuig defectuós del defensa per a marcar i empatar. Molt bé Joan Benito, exercint ahir perfectament de davanter, amb molta idea per a agafar aquesta pilota que venia de falta. La posa molt bé el seu company, no toca ni el davanter ni el defensa en primera instància del Cullera. Després sí que ho fa Miquel, però el baló se li va cap arrere i ahí està preparat Joan Benito per a marcar-lo a 1. Altra vegada Lucas portant el perill a la porteria contrària, el xut i la parada d'Ausiàs. Partit sense treva, amb oportunitats contínues pràcticament des de que es posa la pilota en joc. Molt entretingut l'encontre entre el Berreguard i el Cullera. Altra vegada el Cullera tractant d'eixir al contraatac ràpid. Borja volia anar-se'n dels rivals, però bé ahir entre Cristian i el company per a rebutjar el baló i allunyar el perill momentàniament. Pilota que s'emporta magníficament Mati, i ha fet ahir aquest barret al contrari per a posar la centrada. Excel·lent la jugada de Mati. Ahir està encara el Berreguard, Alberto buscava altra vegada Mati, corre per ella, pilota que se'n va a córner, i ahí està la treta del córner, la pilota al centre de l'àrea, es queda morta. El xut en última instància de David, que se'n va desviat. El Berreguard, que després del gol havia pres el control del joc, pegant la volta així a el domini que el Cullera havia exercit en els primers 10 minuts. El xut ara de Mati a punt estava de convertir-se en el segon gol, però molt bé Tomàs traient el baló amb la punta del peu. Al contraatac el Cullera, Lucas en profunditat cap a Borja. Bé ahir la defensa per a desbaratar una jugada de perill. La treta a porteria i la falta sobre el porter del Cullera.
La pilota per a Lucas, el llançament de Lucas se'n va llepant el pal esquerre. El marcador estava 1-1, però tranquil·lament haver pogut decantar-se per un costat o per l'altre. Altra vegada Mati, i ara l'oportunitat claríssima era per a Ferran, que la toca en la puntera, però se li en va una mica desviat. Pilota de Ferran, el llançament, el baló fora. Baló per a Joan Benito, Joan Benito conduint cap a Mati, Mati la tornava a Joan Benito i arriba Joan Benito per aconseguir el segon gol d'una jugada que mateix havia començat. 2-1. L'alegria de jugadors del Berreguard. Joan Benito que arranca en la jugada, li la passa a Mati, Mati. Ahí veuen la repetició. Recupera la pilota, la condueix. Ahí apareix Mati. Mati busca a Ferran i Ferran que xuta però que habilita perfectament a Joan Benito que venia seguint la jugada. Per tant, remuntada del Berreguard. En una mitja part que és el que anem a oferir-los, trepidant, plena d'oportunitats i amb un gran joc per part dels dos equips, buscant en tot moment la victòria i lluitant, com en este cas, cada pilota amb força. Cullera tractant de jugar la pilota per darrere, recuperant el Berreguard ara en les línies més avançades i dificultant l'eixida del baló del Cullera. I la treta de banda que servia per assenyalar al final de l'encontre la victòria del Berreguard en un partit molt disputat i molt divertit.